El pont d'en Bruguer és un llegat medieval d'estil gòtic i rep el nom del mas més proper. Es troba en els límits dels termes municipals de Vic i Folgueroles, creuant el riu Gurri en el GR 151, a Osona. La construcció del pont es va iniciar el 1349 paral·lelament amb altres construccions medievals com el pont del Remei. Les obres es van aturar el mateix any per la pesta negra. Es van reiniciar el 1368 juntament amb la construcció de les muralles de Vic. Finalment es va inaugurar el 1434. L'obra va ser finançada pel Bisbat de Vic. El pont consta de 5 arcs, 4 dels quals són de mig punt rebaixats i el restant apuntat. L'estructura està formada per 4 pilars reforçats amb tallamars per tal de facilitar el pas de l'aigua. Sobre cada pilar hi ha una obertura que té la funció d'alleugerir-ne el pes. La calçada del pont, que fa uns 40 metres de llargada, té una pendent doble i simètrica. El pont es va construir per entrar a Vic des de l'Orient. Actualment, l'utilització del pont ha disminuït, ja que han construït noves carreteres més accessibles. Avui en dia, el pont forma part dels senders de l'Anella Verda de Vic. Va ser catalogat com a Monument Històric Artístic en el decret del 8 de novembre de 1983. El 2 de desembre del mateix any fou declarat Bé Cultural d'Interès Nacional.